Bé, doncs avui estem fent una passejada, una visita d'obres aquí al barri de Barcelona, un barri que està patint una gran transformació fruit de l'execució del Pla de Barris. Estem veient com aquest any tenim en marxa en aquest moment tres obres de reparació i millora de tres edificis, tres façanes, i la part interior, que el que fa és que ajuda a millorar la part estructural d'aquests edificis. Alhora està previst acabar, quedaran 6 edificis per revisar i per executar, que la idea és fer-ho tot abans del setembre del 2018, que és quan s'acaba el Pla de Barris. També estem veient com s'està fent el nou local social, que ha de ser un espai com de centre cívic, que també ens ha d'ajudar a dinamitzar tot aquest barri. I també quedarà per executar el carrer Carrilet, que es fa íntegrament nou, que també la idea és començar, està el projecte aprovat de forma definitiva, tenim una part dels recursos, i la idea és començar les obres d'octubre-novembre d'aquest any, perquè ha d'estar també acabat abans del setembre del 2018. Per tant, una actuació importantíssima, una actuació que ha permès transformar aquest barri, una actuació que permet dignificar un barri i, òbviament, amb aquesta aposta de la millora urbana com a eina de cohesió social. Per tant, el govern seguim treballant per la millora dels barris i aquest és un clar exemple.